Història del passat passem al present per parlar d'una figura molt coneguda per tothom, com és l'humorista Eugenio, que tots coneixem, però en realitat sabem molt poc de l'Eugeni Jofre, que era l'home que hi havia darrere del personatge, de l'artista. Doncs el David Trueba ha volgut explicar la seva història a través de la pel·lícula Saben aquell, i d'aquí pocs minuts, de fet, aquest film es presenta als cinemes Movie Bosque, on hi tenim a la Laia Campos. Laia, veiem força ambient en la presentació d'aquest film. Molt bona tarda. Molt bona tarda, Vanessa. Doncs sí, hi ha molt d'ambient, ja ho veieu darrere meu tots els espectadors que estan a punt d'entrar a veure la pel·lícula i després podran parlar amb el director i amb l'actor principal, però nosaltres ens hem avançat i ja els tenim aquí amb nosaltres. David Trueba, bona tarda. Bona tarda. Començaré parlant amb tu, preguntant-te una mica, sense fer massa spoiler, què li espera a la gent que entri a veure Saben aquell? Ui, pues jo crec que principalment una història d'amor, una història d'una parella que per accidents de la vida són una parella del món de l'espectacle, però també una parella amb una família, amb una història entre ells molt, molt apassionant i interessant. Està sent ja tot un èxit. Sí, estem molt contents, estem molt contents. Ha sigut un recebiment increïble. Ara hem estat aquí una estona que hi ha gent que ja ha sortit de veure la pel·lícula i molta gent sortia que deia que era molt bonica, però que a més li havia sorprès perquè t'esperes potser que sigui molt còmica, però ha dit, és que també plores. Sí, jo crec que tothom surt molt sorprès perquè la gent s'ha fabricat com una possibilitat de pel·lícula pensant, bueno, Eugenio, l'humorista i tal, però jo crec que descobreix que és una història entre ell, la Conxita, que té una importància a la pel·lícula capital també, i això jo crec que és molt agradable, perquè és una sorpresa però que la gent gaudeix molt de la pel·lícula, no? I surten molt contents i commocionats. D'on neix la idea de fer aquesta pel·lícula? Pues la idea és també com la història de l'Eugenio és una mica accidental, no? Em van venir a proposar la idea de fer una pel·lícula amb l'Eugenio i jo vaig començar a llegir coses, a veure què podien portar que no sigui un biopic com tradicional, i em vaig trobar aquesta història d'uns anys que va passar amb aquesta dona, la Conxita, i vaig decidir fer una pel·lícula que comença el dia en què es van conèixer, els dos, i que acaba el dia en què es van separar, no? O la vida els va separar. I jo crec que té els ingredients d'una pel·lícula de ficció, els ingredients que t'agrada anar a veure al cinema, no? David, moltes gràcies per atendre. Volem parlar també amb l'actor. Si no, pots marxar. No marxis. Em passo a aquest costat. David Verdaguer, bona tarda. Bona tarda. Què ha significat per tu posar-te en la pell d'Eugenio? Doncs m'ha significat una alegria molt gran. Diria un repte, però jo tinc molta angoixa sempre, però aquesta ha sigut més angoixa. Gràcies, David, per treure'm el d'això. Ell m'ajuda. Ell m'ha ajudat molt a fer la pel·lícula i a fer el personatge, que no imito el personatge, sinó que l'interpreto. I no sé, espero que a la gent li agradi. Jo estic molt content d'haver fet aquest paper. Estic molt, molt content. La gent què et diu? La gent em diu, ets igual, ho fas molt bé. La gent està molt contenta. Perquè és això, es troben amb la Conxita i riuen, però s'emocionen molt. I si una pel·lícula et fa riure i et fa plorar, és la catarsi que tots volem, no? L'Eugenio és una persona que és molt imitada, sí? I dius que tu no l'imites. No, perquè em va dir el David, diu, una imitació dura 1 minut, no? Hòstia, clava el Maragall, clava el Pujol, clava... Però una interpretació és una altra cosa. I jo no sóc imitador, tant de bo, però jo sóc actor. Llavors, crec que m'he centrat més en agafar, evidentment, l'essència i els silencis del personatge, la veu, tot això, però sobretot l'essència, no? Aquesta tristesa, aquesta cosa catalana cap a dins que tenia l'Eugenio. Com ha estat treballar vosaltres dos junts? Doncs la veritat és que molt bé, no? Jo crec que ens hem entès molt bé, hem rigut molt, a aquest home li agrada parlar molt, a mi també m'agrada parlar molt, i ens hem fet amics amb la pel·lícula, i ha estat molt això que ens emportem, no? Però de veritat és que és una persona molt fàcil i que estima molt a tot el món, i si estimes, doncs et torna com un boomerang i t'estimen a tu. Sembla fàcil, però no ho és tant. La pel·lícula també ha volgut ser un retrat dels anys 60? Sí, perquè és l'època on ell era jove, no? Bueno, tu no havies nacido. 70? 60. A 60 no. No havies nascut. Als 70 sí era jove. Però... Sí, és que jo crec que també
al moment de la mort de Franco i el canvi del país, que les dones sortissin a la nit per la primera vegada sense el tutelatge dels homes. Això ha canviat molt aquest país i un personatge com l'Eugenio surt d'això, surt dels bars, de la nit, d'una nova generació que volia viure en un país normalitzat, en un país en democràcia, i jo crec que és una cosa que hem perdut una mica la fascinació per aquest moment de la història d'Espanya i que hem de recuperar-ho, perquè era una generació que han fet un canvi complet, no? Un canvi total, i jo volia retratar això, i és clar que sí. David, ja hem d'acomiadar ja, però et puc demanar molt ràpid si em fas un acudit d'Eugenio. D'acord, però no us l'imitaré, ni us l'interpretaré, perquè m'he negat a fer les entrevistes. A veure, un acudit molt ràpid de l'Eugenio. Diu, oiga, ¿usted cómo es que no habla nunca? Diu, cony, porque soy mudo. Doncs ens quedem amb aquest acudit. No surt a la pel·lícula aquest, no patiu. Podeu venir perquè no surt aquest. I us convidem a venir a veure aquesta pel·lícula, que ja diuen que és tot un èxit i que sorprendrà. Doncs sí, la veritat és que ens costa que està funcionant molt bé. Ens quedem amb aquest acudit i així, amb el que és l'alter ego de l'Eugenio, acabem avui el Via 15. Demà, però, hi tornem, com sempre.